Molt bon dia. L'any passat aquestes jornades encara es varen poder fer de manera presencial, però ens ha tocat viure un fet extraordinari com és aquesta pandèmia que mai ningú havia viscut i que no només talla ritmes d'aprenentatge, sinó també talla vides. Ens ha posat a tots a prova i us n'heu sortit. La pandèmia ha esperonat la tècnica, però el que realment destaca és la creativitat, la capacitat que tenim els humans de respondre davant nous problemes. I això ho heu sabut fer. Tant els docents com la institució de la universitat heu estat resilients. La no presencialitat i el fet de fer les classes online canvia la comunicació i les relacions, com vosaltres amb els alumnes, jo ara parlo amb una màquina i m'he d'imaginar que hi sou, m'he d'imaginar que escolteu. I això no sempre és fàcil. I ja no parlem de la part emocional, de la comunicació, que és tan difícil de compensar, si és que és possible compensar aquesta part. Ensenyar sense contacte humà directe és un gran inconvenient del procés d'ensenyament-aprenentatge. A part de lluitar amb la càmera, el so, adjuntar documents, dominar les plataformes, moltes vegades amb la pròpia amb el propi ordinador que tenim personalment, que hi hagi wifi, que no caigui, que no s'apengui, que tots els alumnes tinguin dispositius també, això és molt important. A part de lluitar amb tot això, heu hagut també de redireccionar estratègies, pensar com podríeu arribar al vostre objectiu, reprogramar, pensar pràctiques i exercicis. Tot això té un valor extraordinari. Heu fet un esforç, cada un de vosaltres, professors i professores, tot aquest col·lectiu docent s'ha hagut d'esforçar més que mai per poder sortir d'aquest forat. Un esforç que, repeteixo, no només és tècnic d'adaptar-nos a tota la varietat de plataformes possibles per fer la comunicació en línia, l'esforç pedagògic i també emocional és el que demostra la vostra professionalitat i vocació i, per suposat, també la vostra fortalesa. Per això aquestes jornades tenen més sentit que mai, perquè les experiències que heu tingut aquest darrer any no s'havien experimentat mai, no hi havia experiència. És un problema nou i únic i heu sabut superar-lo. Una experiència sense experiència prèvia. Per això no me queda més que donar-vos l'enhorabona per aquest gran esforç i gràcies per haver fet possible allò que no ho pareixia. Gràcies pel vostre immens esforç i per la fortalesa que heu demostrat i que les experiències compartides en aquest curs serveixin de bagatge, de base, com a de jurisprudència per un futur. Que aquella experiència prèvia que no teníeu fa un any ara serveixi. Agrair també a la universitat l'esforç per continuar sempre endavant i a cada persona i cada ser humà que som que ha lluitat per fer possible la docència. Moltíssimes gràcies.